voldria agrair als nostres promotors d'avui, Paco Aragonès i la nostra regidora de Dona i Igualtat, per considerar-me i per deixar-me parlar sobre temes dels que me sent molt identificada, com és la dona i l'esport. Si ens parem doncs a analitzar, l'esport va ser construït per homes i per a homes per a mostrar les seues capacitats físiques i determinar i transmitir certs valors. I és un espai on les dones ens hem vist oprimides. Perdona, José. Pues... ¿Vale? Sí, sí. Al llarg de les seues trajectòries, inclús les més afamades esportistes s'han vist desproveïdes de qualsevol referent valorat positivament i s'han enfrontat a innombrables barreres i obstacles, des de falta de financiació, dificultats en conciliació familiar, inclús falta de l'assistència mèdica requerida. És evident que inclús ara, malauradament, l'esport està molt patriarcalitzat, té molta patriarcalitat. Però per aquests motius no podem menysprear-lo, ja que per a moltes que estem avui ací, l'esport és part fonamental del nostre dia a dia. Per a molts inclús és la seva feina, com Xesca o José Luis, que són fisio i psicòleg esportiu, i per a d'altres, com Mari Carmen i la pròpia Belén, és motiu d'innombrables alegries, inclús de reptes futurs. Jo, parlant de mi un poc, jo soc esportista, espero ser-ho sempre, i per a mi l'esport ha sigut un generant de salut física i mental i a més m'ha ensenyat valors de companyerisme i de perseverança que crec que a cap altre àmbit no es poden aconseguir. En els últims mesos la meva vida ha canviat un poc i he passat de ser part activa d'una associació a ser un poc estar al capdavant de la gestió d'un col·lectiu que mou un centenar de xiquets i quasi podria dir que més de 150 adults. I t'enorgullís. I a vegades, quan dubtes en les decisions que prens, per la diversitat de les identitats de les persones que tenim, t'adones compte que més que una tasca de potenciació esportiva, el que fas és una gran tasca social pel teu poble, per les joventuts i pel benestar de la societat. Per a mi, òbviament, l'esport és prova que empodera. Crec que la importància de conformar nous models esportius, de reivindicar l'espai de la dona al món de l'esport i sobretot de l'empoderament deu de ser avui el que sustenta la base i el motiu d'aquesta trobada. I res, considerant l'esport facilitador fonamental de la lliberació i del desenvolupament i de l'empoderament de la dona, tenim un vídeo, una gran sort de tindre avui a Mari Carmen Cerdà i sobretot a Belén com a vertaders testimonis de superació com una atleta d'elit i una atleta popular local. Jo acabo així i vaig a donar pas a Xesca, que és fisio i ens va donar una visió fisiològica del que és l'esport i les lesions.